Clar. Des que li vaig ensenyar a dir bon dia i em dic... Parlava bé, tio. Sí? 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 Te penses de davant, eh? Te n'aprengui, tio. Sí, bueno, bàsicament el que faig jo de processos bioquímics. Estic treballant unes dades que van ser extretes en un reactor com aquest, un reactor biològic, en el qual es donen a terme fermentacions. Simplement, les dades que jo tinc, per exemple, van fer créixer llevat, cèl·lules de llevat. Llavors, un cop tenim aquestes dades, nosaltres el que fem és modelitzar el procés utilitzant un mètode matemàtic bastant nou, que està ara de moda, que són les xarxes neuronals. Totes aquestes dades les agafo, les portem a l'ordinador, i el que fem és modelitzar el procés. Un cop el model és correcte, ha sortit, tenim el model de procés, la idea en aquest laboratori és la d'utilitzar aquest model per a optimitzacions i control de plantes bioquímiques. Okay. I bueno, estem a la sala on hi ha totes les pantalles de diferents interseccions de la ciutat d'Irvine, bueno, en realitat no només de la ciutat d'Irvine, sinó del comtat d'Orange County, que és on està aquesta universitat. Tenim control sobre les càmeres, es poden manejar, i és per mirar, doncs, per poder testejar diferents tipus de control de trànsit i mirar a veure com canvia la congestió, com canvien les velocitats dels cotxes, com canvia la capacitat de les carreteres, etc. Bon dia! I el que faig és, combinant aquesta informació amb les quatre fotos, el que faig és reconstruir-ho, i un cop el tinc reconstruït, aquest model el puc incloure en qualsevol entorn de realitat virtual o qualsevol videojoc que admeti l'entrada, que li meti aquestes dades. Són totalment estàndards, exacte, és com això. Això són com xats virtuals, i el que més és, tu adoptes una personalitat, proporciones les teves fotos i tot això, i llavors ells, bueno, el que fan aquí és tenen el model de tot el cos, i el que fan és només posar-li la foto, no? la foto a la cara, ja. Tenen diferents models, llavors tu tries. I bueno, llavors et pots moure per aquest entorn tridimensional. I l'objectiu és obtenir-ho d'una manera ràpida. És a dir, com connectar-te al xat, enviar la teva foto i la fica enseguida, no? Exacte. Robòtics? Jo treballo en cinemàtica i el que treballo és en disseny de robots. I el que es tracta és d'especificar una trajectòria que vols que el robot faci i llavors calcular quin robot pot fer-la. Doncs això és una recerca molt bàsica en robòtica. Aquí és on tenim els pocs robots que encara existeixen. Tenim des de molt antics, com és aquest que tothom coneix. Fins a coses en les que s'està treballant ara. Per exemple, aquest és un dels projectes del professor Bobro, on el que fan és aplicar tota una optimització de la dinàmica a diferents maneres de moure's els robots. Tenim aquest, tenim uns quants per allà. El meme és qualsevol estructura mecànica que està fabricada amb silici, és a dir, el material estructural és silici. El procés de fabricació és el mateix que els microchips i les aplicacions són infinites. L'aplicació industrial, bueno, comercial, aquesta comercialitzada que ha tingut més èxit és els acceleròmetres en els airbags. No sé si ho pots tocar, li he posat un penny al costat. Aquí n'hi ha un. Un cop rebem els xips, en aquestes dimensions, que és un mil·límetre per mil·límetre, hi poden haver cap a un 60, de 100 a 60 aparells. I al costat veus tot l'equipament que tenim per testejar-los, i a la pantalla veus algun de... En aquest cas són micromiralls que servirien, doncs, per fer el que és el pas. En quant rebem informació per fibres, doncs, transmetre-ho directament per llum sense haver de fer el pas a l'electricitat. En aquest cas, l'objectiu és construir un acceleròmetre angular per implantar-lo en la gent que té danyada el que és el sentit de l'orientació. Llavors, a dintre de l'orella tenim també tres acceleròmetres que mesuren acceleració lineal i tres que mesuren acceleració angular. La idea és de fer una pròtesi i implantar-la en aquesta zona amb unes bateries exteriors que permetrien substituir aquests elements danyats. Jo el que faig és una simulació d'uns resultats que vam fer amb aquesta taula. Això és una taula vibrant que en principi simula terratrèmols. Llavors, com podeu veure aquí, aquí han simulat un laboratori i han implementat uns sensors, uns acceleròmetres,
I el que es tracta és de veure com reacciona l'estructura sota els efectes d'un terratrèmol de disseny, que és el que fem amb aquestes.